no hi ha fira sense un dels seus productes estrella, que és l'oli de cocentaina. Estem en el president de la cooperativa, en Rafa Montava. Molt bon dia. Molt bon dia a vosaltres. No n'hi ha fira que es perdau i estigueu així mostrant l'oli de Cide. L'oli és el producte estrella, el producte de cocentaina. Si no n'hi hagués oli, no hi havia fira. De fet, la fira va començar per una fira agrícola. Clar, clar, que us començava per això, per vendre... Sempre és per vendre aperos, per vendre escarros, que en el seu moment, fa 677 anys, o sigui que va ser concert per vendre això. Hi ha altres coses, però bueno, la cosa agrícola també. A més, a la fira sempre veniu en la campanya acabada de començar. Sí, nosaltres sempre en la fira lo que més èxit té és l'oli sense filtrar. Que és l'oli més... El primerenc, el que més característica fenòlic es té, amb la qual cosa, la veritat és que d'un any a un altre ens venen uns i altres a comprar, o sigui que sense parar. I la gent s'espera a la fira per a vindre i preguntar-te com ha anat la campanya? Venen a la fira, compren l'oli, després pues, ja el compren per internet, ja passen per la carretera i el compren. La veritat és que és com si comprés un gallato, vamos. Perquè a més l'oli de Cocentaina és reconegut, nacional i internacionalment. El nostre oli és el millor del món, O sigui que vull dir, fora broma, la veritat és que les característiques que té l'oli nostre en tots els concursos que es poden presentar, perquè no els presentem a tots, pues al final sempre resulten premiats per l'orografia, per la terreno, per les característiques de la zona, en una paraula. I a més de ser un oli reconegut, també és molt conegut, o sigui, si la cooperativa organitza cada any el certamen AOB, que venen olis de tot el món perquè volen un poc comparar-se, no?, al de Cocentaina. Sí, nosaltres, t'agraeix que ho comentes, perquè nosaltres, quan van començar el primer AOB, el que van tractar és de posar a Cocentaina en el mapa oleístic internacional. I entonces, com la fira internacional, pues van fer un concurs internacional. La veritat que en aquesta quarta edició pues ja s'han passat tots els... Van començar i venen, pues dura 3 dies, 14 i 15 de desembre, fem el concurs d'oli, que este any els països iberoamericans són els invitats, ho controla el panel de cata oficial de la Comunitat Valenciana i la veritat és que estem molt orgullosos d'això, de que Cocentaina en aquest moment en tota Espanya i en tot el món es parla de si fa alguna cosa de l'oli en Cocentaina. Rafa, has estat així clavat tot el dia o t'ha donat temps a passejar i firar un poc? Sí, més que res que avui, com venen autoritats i venen coses, pues estar un poc ajudant, també sempre estàs per així passant i tot això. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies, ara gaudir de la fira. Bueno, gràcies a vosaltres perquè sempre feu eco de totes les coses de la cooperativa i molt agraït. Vale? Moltes gràcies. A vosaltres.